Hola, sóc Judit Díaz-Garcés, Lutxan Art, sóc artista multifacètica de Barcelona i faré el taller del Puzzle de l'Amistat per Barcelona Dibuixa i a través de l'Associació de Veïns i Veïnes de Maresme Fòrum. Agafarem una fulla de cartró o cartolina i començarem a dibuixar les diferents peces del puzzle. La idea de fer aquest puzzle és fer diferents peces com un puzzle normal, però amb l'objecte de repartir-ho si en el cas de la teva amistat o familiar es distancia i així tens un record de l'altra persona en el temps que no estigueu junts. Doncs aquest és el resultat final, que és el puzzle complet i després les peces que podem treure i entregar a la persona o amistat estimada. I bueno, doncs us animo a que vingueu a fer el puzzle, totes les persones que vulgueu, petits com grans, per fer el vostre puzzle d'amistat.